alguna de les membres de l'Esclam en el seu moment va dir l'amor no entén d'edats, i de cop ens trobem amb casos com Sakura, no? Que jo crec que és el cas que segurament tothom tindrà més al cap, més clarament, que és el referent més ràpid, que és aquesta relació rara entre el professor i la nena. Alguna cosa aquí no està funcionant. I en el cas de la Rita i el professor és com, bueno, veus una mica les red flags. Tota la relació entre el Seishiro i el Subaru ve de quan el Subaru era molt petit, el Seishiro també tenia 15, mal de quants anys, fan tota aquella cosa tan estranya de li fa la marca, et vindré a buscar, no sé què, bueno, el metge s'espera, que no el ve buscant al moment. Cuidado, perquè aquí hi ha temes de poder, d'alumnes que potser inclús no saben dir que no. Va venir una nena a l'estant a comprar-me una làmina de Sakura. La mare va dir, escolta, mira, és que m'ha comentat que hi ha una continuació de Sakura, no? Algo d'unes ales, i jo... El racó del manga, un podcast de manga i cultura japonesa en català. Hola a tothom, un altre Parlem-ne aquí en el racó del manga, aquestes tertúlies que fem cada 15 dies, que tractem temes diferents. Avui enllacem amb un tema que vam tractar la setmana passada a la càpsula del temps i que vam tenir un tall de la mateixa convidada que teniu aquí avui, així que anem ràpid, perquè a més just va parlar també del tema del que parlarem avui, o sigui que Judit Mallol, què tal, com estàs? Doncs molt bé, aquí, feliç de tornar a formar part d'aquest podcast i sobretot de poder parlar de les meves mangakes preferides. I també ens acompanya el Rubén Cereijo, què tal, com estàs? Molt bé, encantat també d'estar amb vosaltres com cada cop que em convideu per alguna coseta. Jo vaig participar de tant en tant i sempre és una alegria. Bueno, això està bé, que aneu tenint bones experiències i aneu tornant, no? Vull dir que això és el que ens agrada. Avui parlem de l'Esclam, que la Judit deia que són les seves artistes preferides. Per què, Judit? Per què ho són? Aviam, a mi, per començar, perquè van ser de les primeres mangakes amb les que vaig tenir contacte quan era petita, van ser aquestes, Rumiko Takahashi i l'Arina Tanemura. Van ser com la meva tríada d'autores manga. Aleshores, doncs, sempre han sigut una gran influència per mi, no només a nivell artístic, a nivell d'il·lustració i això, sinó també de les seves històries. I sempre he sigut molt fan, tot i que de petita no era del tot conscient de la dualitat que tenen com a autores, que per una banda et treuen coses supermones com Sakura Caçadora de Cartes i Clam Club de Detectius, i per altra banda et treuen coses més fosques com seria X bueno, és que diverses obres més, Tsubasa, X-Holic, Tokyo Babylon, etc. I Rubén, la teva relació amb l'Esclam com és? Doncs també van ser les mangakes que vaig descobrir al principi d'aficionar-me al manga i a l'anime. I jo vaig començar amb el típic que hem començat tothom, que feia Papa TV3, que si Bola de Drac, que si de Daima, evidentment. Però llavors, quan ja ets conscient que estàs veient anime, vaig començar l'Evangelion, ja comencem fort. Vale. Bueno, escolta, Déu-n'hi-do també, canviem, vull dir, és canvi radical, de Clam a Evangelion. Mira, registre. Exacte. I això, entre Evangelion i Clam em van descobrir històries molt més profundes que animes més senzillets i més light, i realment em van resultar superinteressants pel que comentava la Judit, aquestes històries que barregen foscor, barregen llum, algunes la mateixa història, que transcendeixen els gèneres, que no són només shoujo, sinó que són fins i tot amb elements de shonen, de seinen, de josei. Tens allà tota una varietat de gèneres, fins i tot dintre de la mateixa obra a vegades, que em van volar al cap i em vaig aficionar moltíssim a tot el que feia. Aquí anava jo ara justament, vull dir, tu ja ho has avançat, per tant crec que la teva resposta és clara, però creieu que són unes històries que trenquen demografies? Perquè vull dir, al principi, o sigui, quan tens aquest primer impacte amb l'Esclam, almenys la gent de la nostra generació, no? Que començava amb Sakura, etc. Tot sembla molt shoujo, però després sí que és cert que s'entortolliga tot una mica, no? En aquestes històries. Totalment. Jo crec que de les primeres vegades que em vaig adonar compte de lo fosques que es podien tornar les seves històries i dels girs que podien donar va ser quan llegia Tsubasa, que per mi
és i segueix sent potser de les millors top 1, top 2 històries que tenen Clamp a nivell de per capes de complexitat perdó, que tenen, que té aquesta història, a més del punt nostàlgic de tenir tots els personatges de tots els seus universos en una sola història, afegint només 2 personatges nous originals, que serien el Fai i el Kurogane. Aleshores, doncs, em fascina moltíssim aquesta capacitat que tenen de generar moments i històries molt tendres i de seguida donar-li aquell punt fosc o tenen aquells petits elements que no acaben de sentar-te bé i algunes coses com, per exemple, relacions amb gran diferència d'edat. Potser no ets molt conscient de petit i després dius... I tot i que és una trope bastant utilitzada i bastant normalitzada en el Japó i apareix moltíssim, és molt present en molts mangas i molts animes, segueix sent una cosa que a vegades elles utilitzen de forma molt natural i de vegades utilitzen per donar aquell punt fosc a les seves obres i són com aquelles petites coses que dius... I després tens el gore tal qual, que també te'l planten i no tenen absolutament cap problema i es queden tan tranquil·les les senyores. És increïble. Clar, és que és com, no? Tenen uns registres molt variats, no? Realment una cosa que hauria de semblar com tan blanca, d'alguna manera, tan vainilla, tan shoujo, i de cop tens això, vull dir, clar, tenim... Alguna de les membres de l'Esclam en el seu moment va dir l'amor no entén d'edats, i de cop ens trobem amb casos com Sakura, no? Que jo crec que és el cas que segurament tothom tindrà més al cap, més clarament, que és el referent més ràpid, que és aquesta relació rara entre el professor i la nena, que al final són nens de 12-13 anys al principi quan comença Sakura, no? Vull dir que jo recordo ja veure allò de petita i pensar, alguna cosa aquí no està funcionant. No sé ben bé què és, però hi ha alguna cosa que em trontolla una mica, igual que em trontollava que la Sakura estigués tan enamorada del Yuki, perquè també hi havia una diferència d'edat. Vull dir, el Yuki se suposa que tenia 17 anys perquè estava a l'institut i la Sakura estava començant. Vull dir que de 12 a 17, en aquell període de temps, la diferència d'edat és brutal, no? Per tant, jo crec que això, clar, no entén d'edats fins a cert punt. I no és només l'únic cas. Vull dir que... Sí, és que a més és curiós perquè el que has comentat, és veritat que Sakura aquestes dues relacions les plantegen com molt blanques, molt pures, allò de... En el cas de la Sakura cap al Yukito és com un crush de quan ets petita, saps? Allò de com qui t'enamores de... Bueno... Un famós o... Sí, que sembla més innocent, no? Exacte. I en el cas de la Rita i el professor és com... Bueno, veus una mica les red flags, però dintre ho plantegen com molt pur i després tens en la mateixa història el cas del pare de la Sakura i la seva mare, que també es van enamorar quan ell era el seu professor. Quina mania! Sí. I en allà sí que tenen un altre personatge a la història, en aquest cas la mare de la Tomoyo, l'amiga de la Sakura, que li retreu sempre al professor de et vas enamorar d'una menor d'edat, et vas enamorar d'un alumne i te la vas endur la meva, saps, la meva protegida, la meva amiga, bueno, la meva amiga. I... Sí, exacte. Cometes fortes. Els que no ens estiguin veient el vídeo estem fent cometes amb les mans, perquè la seva amiga... La seva amiga, cometes. Molt amiga. Molt cometes. Doncs, i en la mateixa història tenen un personatge que en l'univers li està retraient això. Aleshores, és com supercuriós com juguen amb això de sí, l'amor no entén d'edats, però tindrem un personatge que ho retraurà. I amb el mateix tema ja l'havien tret prèviament a Tokyo Babylon, perquè sense anar més lluny, tota la relació entre el Seishiro i el Subaru ve de quan el Subaru era molt petit, el Seishiro també tenia 15, mal de quants anys, fan tota aquella cosa tan estranya de li fa la marca, et vindré a buscar, no sé què, bueno, almenys s'espera per venir a buscar, que no ve buscant el moment. Però és com també molt tèrbol aquella relació, fins i tot de dominació, una mica d'aquest estil més, fins i tot, de sadisme, de faré una marca que detectaré sempre, bueno, molt tèrbol, i que després això tens
una altra relació també totalment il·legal de la professora i la rica, que ho plantegen com, mira, que maco. Sí, gairebé són, perquè clar, també tenim a Clam Club de Detectius, per exemple, també tenim un dels personatges que és molt petit, és un personatge superpetit, igual que la Sakura, 12-13 anys, i que clarament flirteja amb dones adultes, no? Vull dir que sembla que és com que és un patró d'alguna manera en aquestes sèries d'aquest grup, i sempre és amb unes diferències d'edat com que hi ha entre la tendresa aquesta de és el meu crush dels cursos superiors, com podria ser el Yukito amb la Sakura, que aquest sembla com que és el més dintre dels que és el que tots hem tingut, no? Algun crush de aquest va 3 classes amunt i és molt guapo i tal. Vull dir que aquest encara es podria entendre. Exacte. Vull dir que aquest encara es pot entendre dins de l'univers institut, perquè tots hem passat per aquí, tots hem vist, hem estat a primer de l'ESO i ens ha agradat un de quart, no? Perquè som humans, però sí que després hi ha com aquestes gairebé relacions de poder o no? Com el professor i la Rita, el pare de la Sakura, vull dir que hi ha inclús una cosa aquí tèrbola cuidado, perquè aquí hi ha temes de poder d'alumnes que potser inclús no saben dir que no, encara que tu et sembli un guapo el professor, però has de saber que allò no està bé, no? D'alguna manera, perquè hi ha una cosa que està molt clara, vull dir que que són menors d'edat i dos, que és professor-alumne. És tèrbol. Conflicte d'interessos. Efectivament. I un altre tema que apuntava la Judit fa una estona, perquè és que ens hem anat al tema de l'amor, és el tema del gore. Són un grup que sembla, de nou, no? Que tots hagi de ser tot flors i cookie i dibuixos molt bonics, que ho són, però després tenim mangas que han sigut cancel·lats per ser massa gores, no? I perquè elles no han volgut canviar ni una pàgina ni un dibuix del manga, no? Vull dir que això també sorprèn. Sí. És el cas justament d'X, que jo vaig començar al món de l'esclam amb X, després vaig de Sakura, el contrast. Uau! A tu t'agraden els contrastos, això ens està claríssim. A mi és intens, perquè... Sí. No, realment, i em va fascinar. O sigui, aquells X que obres les pàgines és un quadre, cada vinyeta, cada doble pàgines que tenen, que és una meravella. Doncs justament el que comentava l'Adriana, que aquesta pausa indefinida permanent que ja no tinc cap mena d'esperança de que acabi, que té X, mai hi ha hagut una afirmació oficial de per què es va fer, però es creu que tenia molt a veure amb el fet que estaven publicant en la revista de Shoujo una sèrie superviolenta, molt crua, és de les poques que pràcticament no té humor, pràcticament no té moments tendres, té moments romàntics, etc., però són com una mena de llum dins de la foscor. És una sèrie que per a la fi del món, tampoc m'esperava d'aquí l'alegria de la guarda, però bé, que és tan fosca i tan fora del que seria el shoujo que jo crec que amb els seus editors o editores van tenir molt conflicte i això va impedir que continués. A més, es va juntar que els dracs de la Terra, que fan servir terratrèmols per destruir aquelles barreres de Tòquio, van coincidir amb un gran terratrèmol que va haver al Japó en aquella època, més o menys com van pagar. Per tant, es va ajuntar una cosa amb l'altra i que elles també són molt de... Si hi ha algun problema, talla la sèrie i així és la cosa. A veure, tampoc no crec que al Japó els hi sorprengui molt un terratrèmol. Jo entenc que n'hi ha de més forts i de menys, però home, també no, això és una excusa una mica de dir mira, alguna cosa ens hem d'aferrar, no?, d'alguna manera. Clar, però llavors això potser et planteja una mica el dubte de dir vale, i si en lloc de publicar-ho en una revista shoujo, com tu deies, la publiquem en una que sigui de seinen, no hagués funcionat, no? I sí que l'haguéssim pogut seguir. O fins i tot del mateix grup editorial, amb JoJo's Bizarre Adventure, va passar una cosa semblant, que a partir de la 7ª part, a partir de Steel Ball Run, van considerar que era massa adulta, massa fosca per ser publicada a la revista Shonen i del mateix editorial la van passar a l'equivalent seinen de la mateixa editorial. I jo crec que potser les Clam els hi van oferir el mateix, estic especulant, perquè no he parlat amb elles. Són de bo. Hola, mocona, què tal? Doncs bé, que potser els hi van oferir i elles no estaven d'acord, o els artistes a vegades volen que la seva obra sigui el màxim de fidel possible, problemes de drets fins i tot, que encara que siguin del mateix grup editorial podrien tenir conflicte. Això ho crec més. Jo crec que va més per aquí la cosa, i tant. Sí. Coneixent una mica com funciona el tema, una mica, vull dir, veient els conflictes que hi ha hagut últimament amb temes de drets i tal, i jo crec que potser va una mica més per aquí, no? Que potser la revista tingués aquells drets durant X anys i elles van dir, doncs...
doncs fins aquí, no? Ja hem fet prou diners amb això. Exacte. Sí, Clar, vull dir que... no Digues. Ai, perdona, jo crec que no s'hauran volgut liar, però tot i així crec que en part tenen encara una mica present aquesta història, perquè recordo el petit guinyo que li van fer a Tsubasa Chronicles quan estan viatjant en diferents mons i van a parar en el Tòquio aquell apocalíptic que també que estan lluitant per aconseguir aigua pura i inclús allà encara també tenim guinyos, el seguiment aquest de Tokyo Babylon, que una mica X ve a ser com una continuació de Tokyo Babylon, doncs a Tsubasa ens van fer una petita obertura de finestra per dir, ei, encara estan així, I ara ja podeu seguir. Deixeu-los que segueixen destrossant edificis. Una mica és amb aquell retrobament que dius, ai... A més, tenen aquesta cosa que a mi de petita em confonia moltíssim. Jo crec que inclús la gent del Super 3 no sabia que no eren la mateixa sèrie i van acabar de posar Sakura i després posen Tsubasa, que es diuen igual, que tenen les mateixes cares, i jo pensava, què està passant? No ho estic entenent. I a mi era una cosa que de petita em deixava superboja perquè no podia entendre per què eren exactament iguals però no era la mateixa història. El Kero no estava, hi havia un negre i un blanc. Saps? Era allò de dir, què està passant? No? Vull dir que també fan aquestes coses que entrellacen noms i figures, no? I també a vegades podia ser una mica confús, a no ser que fossis, evidentment, molt fan i sapiguessis del que s'estava parlant. Però clar, Tsubasa era molt més adulta que Sakura. I tant. I tant. És que saps què passa? Que m'has comentat això i dic, quina gràcia, perquè fa res, en el Manga Barcelona, va venir una nena a l'estant a comprar-me una làmina de Sakura. I em va preguntar, és que... Anava amb la mare, i la mare va dir, escolta, mira, és que m'ha comentat que hi ha una continuació de Sakura, no la d'ara de carta clara, no sé què, sinó una que té un altre nom, algo d'unes ales. I jo... No. Espera't un segon. I li dic, mira, rebobinem. Li dic, mira, aquella sèrie és com un món alternatiu, és una altra història en la que sí apareixen Sakura i Shaoran, però són un món alternatiu i són versió adulta. La nena, fins que no tingui uns 14, 15, 16 anys, no. Perquè és que el que tenia al davant era un nap-buf. Dic, aquesta deu anar a 5è o quart de primària. Dic, no. Dic, per favor. Evitem traumes. Si som a temps d'evitar-los, evitem-los. Perquè realment... Jo crec que va passar una cosa així amb el Super 3, que van dir, això segur que és... O sigui, no dic que fos així, però vull dir que potser hi hauria allò de, mira, és semblant, serà igual de... I no era igual de coqui. L'anime, s'ha de dir que la versió anime va ser... Bueno, a mi, personalment, no soc molt fan. Només m'agraden els oves que van fer a posteriori. Aquests oves sí que els trobo superben adaptats i mostra una micona al nivell de gore, perquè òbviament ja sabem sempre que quan es passa l'anime s'afluixa tot una micona. Però recordo, no m'agradava gens l'anime, va ser com, què m'han fet aquí? I la segona temporada, que és tot inventat. Tot? Dic, què està passant aquí? Bueno, en tema de la biblioteca i això va ser com un... Què és això? Dic, què estic veient? I després vaig veure que s'havia cancel·lat l'anime, que no l'havien seguit, i vaig enganxar els OVAs de retruc, els típics d'allò vídeos de YouTube que està partit en 4 parts el capítol amb els subtítols de coloraines, doncs tirem enrere. Allò era la bona merda, realment. 480p, amb sort. No, és que de debò us ho dic, o sigui, els otakus d'ara, jo estimo a tothom que és otaku, però no és el mateix mèrit. I a mi això no... Vull dir, ningú em posarà a favor de que no teniu el mateix mèrit. Nosaltres havíem de fer carros i carretes per veure coses. Ara teniu una plataforma fantàstica que és Crunchyroll, que t'ho posa tot superràpid i a més teniu una plataforma en català. Vull dir que és que teniu la plataforma del Super 3 que és gratis i podeu anar veient les coses que pugen. O sigui, és que jo tant de bo ho haguéssim tingut nosaltres en aquell moment així de fàcil, perquè ara és facilíssim consumir anime, però nosaltres ho teníem... Jo recordo veure la llei de Weki moltes vegades en una llista de YouTube que hi havia com capítol part 1, part 2, part 3. Capítol 2, part 1, part 2, part 3. I era en cada vídeo de 7 minuts. Bueno, era esperpèntic. O sigui, jo vaig veure tot Naruto i bona part de Naruto Shippuden així. O sigui,
Amiga, pues. Sí, bueno, el trauma d'intentar trobar Inuyasha en català No, i no. haver-te'l de tragar amb espanyol latino, que tot l'amor Sí, però clar, l'agraeixo. nosaltres, el nostre català, clar, feia. Sí. Què he de dir, però, que preferia 1000 vegades el doblatge espanyol latino que en anglès. Sí, Tot he de que dir. hi ha grans veus a Naruto, perquè doblatge en anglès s'ha de dir que el que feia el doblatge del Gaara, xapó, Liam O'Brien, t'estimem molt, em sembla que era l'únic personatge que se salvava en anglès, però per norma general els animes en anglès... No acaben de clavar-ho. L'Alchemist... No és el seu fort, hem de dir que no és el seu fort. Bé, escolteu, moltes gràcies per venir a aquesta tertúlia. És molt interessant sempre parlar de l'Esclam, ha passat molt ràpid, o sigui que res, esperem que seguiu venint, perquè esperem que estigueu a gust aquí en el podcast i que vulgueu acompanyar-nos una altra vegada. Gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos, sempre és un plaer i la pròxima tertúlia que vulgueu que estaré. Exacte, sempre encantada de venir a parlar d'anime, manga i totes les coses que ens obsessionen. Efectivament. I ara aquí al racó del manga us deixem amb la Dora Xarxa.